Policy Software és una empresa nascuda a Igualada en l'any 2000. Dissenyem i produïm íntegrament a Catalunya. El 50% de la nostra plantilla pràcticament és I+D+I. Disposem de tres marques comercials, Intesis Box, Intesis Home i House & Hand. És una gamma de producte tecnològic, innovador. A partir del 2007 i després de 5 anys invertits en el desenvolupament de la gamma de productes Intesis Box, s'inicia la seva comercialització a nivell internacional. Després d'aquests 5 anys hem aconseguit introduir producte a més de 80 països i hem iniciat noves línies basades en l'ús de smartphones i tablets en la vida diària de les persones per poder controlar, donar més confort i estalvi energètic a les llars i a les empreses. Des del nostre origen hem utilitzat els serveis de la cambra per cursos de formació, tant a nivell general com específics, com per serveis de venda a l'exterior, proveint-nos del certificat d'origen. Si vols solucions pel teu negoci, fes-te al Club Cambra. Nosaltres ja ho som.